és sentir el nom de Víctor Català i que immediatament ens vinguin al cap obres com Solitud, com Drames rurals, que han esdevingut ja clàssics de la literatura catalana. Tot i això, hi ha una part de la seva trajectòria literària que sol passar més desapercebuda. Estem parlant de la poesia. Els inicis literaris de l'escriptora, de fet, es lliguen plenament a la poesia. Comença publicant els almanacs de cap d'any de l'Esquella de la Torratxa, del 1897 fins l'any 1900, signant amb el pseudònim de Virgili de l'Exeal, que, si ens hi fixem, és un anagrama de l'escala. El 1898, els Jocs Florals d'Olot, que són doblement importants, recordem perquè és on debuta públicament com a escriptora, com a Caterina Albert, i on, d'altra banda, es produeix l'escàndol al voltant de la infanticida, no només li premien aquest monòleg teatral, sinó que també li premien un poema titulat Lo llibre nou. Va publicar 2 llibres de poesia. Primer de tot El cant dels mesos, que és del 1901, després, Llibre blanc, policromi tríptic, que és del 1905. Però les circumstàncies que envolten cada poemari, tant la confecció dels poemes com després la seva edició, la seva publicació, són radicalment diferents. El cant dels mesos, per començar, els poemes que s'hi contenen, van ser escrits en una circumstància especial, una circumstància particular, que és durant l'aïllament pel dol de la mort de la seva àvia, és a dir, són uns poemes que neixen d'una necessitat d'evadir-se d'una situació determinada, d'uns sentiments negatius. Després, durant una visita d'un matrimoni amic de la família, aquella dona l'amiga descobreix aquests poemes, li interessen i en paga l'edició. Per tant, Víctor Català no va perseguir la publicació d'aquest llibre. És un a més. En l'espectre contrari trobem Llibre blanc, policromi tríptic, que el podem considerar plenament d'un projecte personal de l'escriptora. I això ens ho demostra, per començar, els temes que es tracten en els poemes, tant per la varietat, la quantitat com quins són els temes que es tracten, i també pel que fa a l'experimentació mètrica. Veiem que hi ha molt més deteniment, i se sap també, de fet, que Joan Maragall va fer suggeriments, va fer petits comentaris sobre l'edició, uns suggeriments que no s'acaben aplicant. Per tant, això ens demostra que Víctor Català va exercir, en aquest cas, un paper molt més actiu en la publicació d'aquest llibre respecte al paper passiu que va exercir amb El cant dels mesos. El cant dels mesos és el primer poemari que tenim de l'escriptora, però molt especialment és el primer llibre que tenim de Víctor Català. Quan es va acostar el moment de la publicació és quan va sorgir la qüestió del nom. Digui'm, quin nom d'autor vol que hi posi, si té inconvenient a donar el seu? I tal si hi tenia inconvenient. Mai a la vida no hauria signat res amb nom de dona. Jo aleshores treballava en una novel·la, el protagonista de la qual es deia Víctor Català. Vaig refugiar-me en aquest nom. Heus ací l'origen del meu pseudònim. El cant dels mesos el formen 12 poemes, però s'inicia amb un petit poema preliminar, és un poema que es dirigeix al lector, que és molt especial per les coses que ens explica. Tot canta obruns en el món sa cançó misteriosa. Tot és un concert immens per qui no té ànima sorda. De lo poc que jo he comprès, aquí te n'ensenyo la mostra. Les mostres no valen gens, la cançó és la que és hermosa. Sols que canta dintre els cors i no es sent de part de fora. Qui la vulga oir ben bé, no cal pas que escolti a l'home, que ha d'obrir de bat a bat la seva ànima devota i escoltar de l'infinit els cants sota l'ample volta. Sols així sabrà com són les cançons misterioses. Com veiem, aquest petit poema convida a deixar que sigui el món el que ens sorprengui, els seus fenòmens, ens convida, en definitiva, a descobrir el nostre entorn, a descobrir la Terra a través d'allò que la Terra mateixa canta, sense passar pel filtre de l'home. És molt interessant veure també com ens parla del món i com aquesta entitat després l'eleva
a un ens superior, ens parla de l'infinit en majúscula, que és un plantejament que no dista gaire de la poesia còsmica de Joan Maragall. El Cant dels mesos, com hem dit, són 12 poemes que segueixen l'estructura dels 12 mesos de l'any. El que ens expliquen aquests poemes és com la natura canvia a través dels mesos de l'any. Per tant, si seguim l'estructura cronològica, s'inicia amb el Cant de gener. El Cant de gener ens presenta una natura adormida, plaent, i ens parla sobretot d'una llavor adormida que entre la quietud de l'hivern està esperant la primavera per florir, està esperant la primavera per la desclosa. Aquest fet natural ens l'emmiralla en un fet biològic, que seria el d'un embaràs. A l'altra banda, just al mig del poemari, tenim el Cant de juliol. Hem passat de l'hivern a ple estiu. Ara ens presenta un mes que sí que és cert que ens aporta molta més vida, ens aporta molta més llum, però en una quantitat tan i tan extrema que paradoxalment el fa letal en termes de supervivència. Per tant, el que ens està fent Víctor Català és presentar-nos les cares de la natura, les diferents cares que pot tenir. Ja de per si la natura és un tema molt important en tota la seva trajectòria literària i és molt interessant veure com ens presenta d'una banda la cara bonica de la natura, plaent, bucòlica, benevolent, i per l'altra banda la natura que pot arribar a ser plenament destructora. Aquests canvis que es produeixen en la natura ens fan adonar del procés cíclic que és aquesta mateixa, com també el pas dels mesos ens fa adonar que el temps també segueix aquest procés cíclic. Tot plegat fa que el llibre adquireixi aquest aspecte completament coral, tancat i rodó. Llibre blanc, policrom i tríptic és el segon poemari que publica Víctor Català, que és de l'any 1905, que si ens hi fixem comparteix data de publicació amb la seva gran obra, que és Solitud. El títol del poemari ja ens suggereix aquesta triple divisió. Veiem llibre blanc, veiem policromi, veiem tríptic, i de fet és el que ens trobem. Són 3 poemaris sota el paraigües d'un mateix llibre. Com a tal, trobarem elements que els lliguen, però també força elements que els fan distants. La primera part, segle XVIII, també hi trobem una petita endreça dirigida al lector, com ens ha fet el Cant dels mesos i com farà a la segona part, a policromi. Veiem que el títol d'aquesta part és força explicativa, ens situa un context determinat, segle XVIII, però encara és més determinat, és la França cortesana del segle XVIII. El que fan els poemes d'aquesta part justament és representar la vida quotidiana, les escenes domèstiques de la cort de Maria Antonieta, la cort de Versalles, etc., sempre passat pel filtre de la ironia, a vegades del sarcasme, amb la voluntat de retratar els comportaments de la reialesa, és a dir, sobretot la frivolitat, la sumptuositat, la vanitat, etc. Sempre, però, amb la complicitat del lector, que sap com va acabar després la cosa, és a dir, què va passar amb la cort de Maria Antonieta. La segona part del poemari, que és policromi, com hem dit, també s'inicia amb un petit poema preliminar, que en aquest cas és força explicatiu. Ens remet a la llibertat creadora, defugint de tota convenció, defugint de tota escola, acadèmia, etc. Aquesta mateixa premissa, aquest concepte, s'utilitzarà en els poemes, es transformarà en la figura del poeta errant, gairebé com el superhome, com trobem, per exemple, en els poemes Sant Julià, com el poema també Longit, i com es repetirà també a l'última part, a tríptic.
En aquest cas, en aquest segon recull, a Policromi, desapareix la unitat temàtica que havíem trobat a la primera part, a segle XVIII, per deixar pas a un recull que és com un llenç tenyit de molts colors. És especialment significatiu el poema que enceta aquesta part, L'Oca Blanca. És un poema altament metafòric i malgrat que conté una càrrega sensual i eròtica latent, també ofereix una reflexió sobre la creació, sobre el fet de crear, sigui a través de les paraules, a través de la poesia, com a través la creació a través de la carn. Finalment, l'última part, tríptic, són 3 poemes narratius que ens presenten alhora 3 figures humanes. Primera, la del pescador, a Les màquines, la del pagès, a L'Ussant de la gleva, i finalment la del rodamón, de l'errant, a un Romeu. Són 3 figures humanes que estan desencisades amb el món, que no hi ha una correspondència amb el món que els envolta, i podem trobar el que seria la metàfora del progrés, és a dir, un sistema en què perquè funcioni l'engranatge social i l'engranatge econòmic s'ha de deshumanitzar la gent. Aquest progrés és a costa justament de convertir en màquines els humans. Així doncs, com hem vist, la poesia és un gènere que es lliga a la seva trajectòria des de ben bé als seus inicis, però el fet no s'acaba aquí. A part d'aquests 2 poemaris que va publicar, que hem comentat, l'any 1917, és a dir, uns quants anys més tard, publica un tercer recull, titulat Poesies, que aglutina la poesia dispersa de Víctor Català. Encara l'any següent, l'any 1918, participa als Jocs Florals de Barcelona i se li premia un poema, justament. Se sap que les dècades posteriors, 1920, 1930, 1940, segueix escrivint poesia. Què ens trobem llavors? Que Víctor Català ja no és una jove escriptora inèdita de 20-30 anys, sinó que és una dona que frega la 50ena d'anys i que ja ha publicat bona part de la seva obra literària i que ha desenvolupat bona part de la seva trajectòria. Llavors, no estem davant d'un gènere que quedi reduït als seus inicis. Malgrat que confessi a Tomàs Garcés en una entrevista a la Revista de Catalunya que ella no era poeta, certament era un gènere amb el qual s'hi sentia còmode perquè el trobem, l'acompanya des dels seus inicis fins justament al final.